Bé, se'ns ha fet arribar una pregunta també en relació d'un veí de la població, en relació al Consell Agrari. Ens diu que sap, a partir d'un membre del Consell, que s'ha deixat perdre una subvenció per al sector agrari per no fer la petició en temps i forma durant el mes de gener. Voldríem que el regidor ens diguera si és certa aquesta informació i, en cas que ho siga, quins han sigut els motius pels quals s'ha deixat passar l'oportunitat. Gràcies. Quina és la subvenció en concret? Això és important, no? Sí, important. Bueno, Perdó, és una pregunta que se'ns ha fet arribar des d'un veí, no mos ha dit la subvenció. Clar, si no sabem la subvenció, evidentment, difícilment puguem contestar, perquè igual sí que està demanat, sí que està sol·licitat. Home, a mi el que em sap greu és que un membre del Consell diguen això. És a dir, en quant a... A veure, nosaltres, en gener, el primer que rebrem de totes les classes de subvencions és per els mals de l'àvia, no? Comencen a dur més circulars de la Federació de Municipis de la Comunitat Valenciana i nosaltres es comencem a... Primer, fem una espècie de pressupost o de valoració del mal que es fa, més o menys, en infraestructures municipals, que puja al 492.000 euros. Aquest paquet de medides, de valoracions, les enviem i abans de posar-nos en contacte en Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que també fan una sèrie de valoracions. Nosaltres ja estem dins de les arreglos que farà Confederació Hidrogràfica del Xúquer en el barranc de Cobodedra i en el primer germà, abans del riu Cànyoles, i en les últimes circulars del Fons de Municipis de la Comunitat Valenciana, el dia 24 d'aquest mes, ix les valoracions que podem demanar. La màxima valoració que podem demanar són 160.000 euros. I en això estem. És a dir, nosaltres no... Home, que jo crega, que jo ho sàpia, no hem perdut ninguna. Els deberes que encara no s'han... O sigui, tant per part de la Conselleria, que es va prometre per el mal d'àvia, com ara per aquest circular, és el que estem treballant. Sí que és deberes que també es va dir que farem una valoració dels mals particulars, que també la van enviar, però que això els particulars tenen que tramitar-ho. És a dir, no té que ser. Nosaltres ens han ajudat, ens hem repartit tota la documentació que tenen que presentar en l'ordre de conselleria, com tenen que guiar-se, i això és que ho han demanat, ja tenen tota la documentació i estan demanant-ho. En aquest cas últim que hem rebut, ja t'he dit, farà 5 dies, nosaltres tenim una assignació màxima, perquè siguem un poble de més de 7.000 habitants, de 160.000 euros. Ens acollirem a ella, aportarem les valoracions i la documentació que faci falta, i si ens la concedeixen, tindrem això. No tenim altra notícia que hagin perdut.